Bueno, continuem. Si sí, un moment que torna a passar el meu gat, a veure, surt d'aquí. Surt d'aquí. Va. Quin desastre. El 3. Jo al pàrquing del meu edifici hi ha cotxes i motos. En total, 122 vehicles i 404 rodes. Què vol dir? Que X són el número de cotxes. Podria ser al revés. Podria dir que haguéssim la X el nombre de bicis. Tant és, eh? Ah, el nombre de motos, dona el mateix. I el nombre de motos. En total, diu que hi ha 122 vehicles. Per tant, això vol dir que X més Y, moment que el gat ha tornat a passar i m'ha mogut una mica el mòbil, és igual a 122. Ara anem per les rodes. Què passa a les rodes? Que els cotxes tenen 4 rodes i les motos 2 rodes. Fixeu-vos que els bromistes de la roda de recanvi ja he dit que no la inclouen. Per tant, si jo multiplico els cotxes per X, 4 rodes per X, i ho multiplico les motos pel número de rodes que té, he de tenir 404 rodes. Com ho faig? El mateix de sempre. La X la passo a l'altra banda i així torno a reescriure aquesta meva equació de tal manera que la Y hi poso 122 menys X. Aleshores, faig la distributiva. Aquest per aquest, 244, 2 per x, 2x. Veieu que tot el rato el sistema és el mateix, aquests, per això els he agrupat com el títol de barreges. Estem barrejant cotxes i motos, abans barrejàvem preguntes correctes i incorrectes. I aquí 404 menys 244, 160, 160 dividit de 2... 80. 80 què? Me'n vaig aquí al principi. Les X, cotxes. Resposta. Hi ha 80 cotxes. I si sé que en total n'hi ha 122, faig 122 menys 80, i això em dona 42 motos. Va, seguim. Tots els problemes són iguals, eh? Per anar d'excursió comprem entrepans, begudes, pastissos. Si cada beguda val 2 menys que cada entrepà i cada pastisset, un més que cada beguda i en total són 68 euros, esbrina quant costa cada entrepà. Llegit així, és impossible que sapigueu fer res. Aneu a fer a poc a poc. Entrepans, n'hi ha 8. Begudes, n'hi ha 4. Pastissos, n'hi ha 4. Diu, cada beguda val 2 menys que cada entrepà. I cada pastisset, un euro més que cada beguda. Doncs anem a veure, si la beguda val 2 menys que cada entrepà, si l'entrepà és X, i la beguda val 2 menys, ja ho tenim. I si el pastisset, un euro més que la beguda, doncs si és un euro més que la beguda i la beguda valia això, un euro més és això. Que és veritat que això no ho posarem mai així, nosaltres ja ho posarem menys 2 més 1, menys 1, ja ho posarem d'aquesta manera. Llavors què em diu? Que en total ha costat 68 euros. Torna a ser un problema de 8 entrepans multiplicat pel seu preu, més 4 begudes multiplicat pel seu preu, més, suponem que això és un número d'entrepans, i això és el preu unitari, euros, euros i euros, i 4 pastissets, el preu. En total diu que dona 68 euros. Fem, abans fèiem el mateix. Per exemple, en el problema anterior aquest d'aquí hem fet el mateix. Les rodes, els cotxes pel número de rodes, les motos pel número de rodes. En aquest d'aquí fem els entrepans pel seu preu, les begudes pel seu preu, els pastissos pel seu preu. Arreglem-ho amb distributiva. 4 per x, 4 x, 4 per 2, menys 8. Alerta, el menys 8 no el sé fer, doncs no l'entenc. Doncs agafes la calculadora i fiques més 4 per menys 2 i dona menys 8. Igual, eh? Mateix de primer d'ESO, però 4 per x, 4 x, més 4 per menys 1, menys 4. Les x en un cantó, el que no porti x a l'altre. Per tant, el 8 i el 4 amb l'ordre que jo vulgui, però un positiu i l'altre també positiu perquè canvien de signe. Llavors, em sumo 8 més 4 més 4, que són 16, i el 68 més 4 i més 8, que són 80. Finalment, 80 dividit de 16, perquè recordeu que el 16 que està multiplicant
Pasta vaig dividint. Això ho he de repetir moltes vegades. I algú em diu pesat, però hi ha gent que encara ho fa malament. La X5, què és? El preu dels entrepans. Resposta, entrepans. A 5 euros la unitat. Les begudes. A 5 menys 2, 3 euros la unitat. I els pastissos és 4 euros la unitat. Això vol dir unitat, eh? Euros per unitat. Una unitat, 5 euros. Una unitat, 3 euros. Una unitat, 4 euros. Va, un altre, el galliner. Tenim gallines i conills junts. En total hi ha 30 caps, vol dir que hi ha 30 animals. X són el número de conills i el número de gallines. Aquí si algú ho fa al revés, el problema li dono girat, però dona el mateix resultat. Tant és que si fiqui X número de gallines i aquí número de conills, que em donarà el mateix. Eh? En total en compte 30. 30 animals. Ja tenim. I l'altre contra les potes. És igual que el de les motos, eh? L'única cosa que ara els conills, que és la X, tenen 4 potes, i les gallines, que són els de dues potes, igual a 84 potes. I si n'hi ha alguna de coixa, deixem-ho estar, aquestes tonteries. La X passa a l'altra banda, per tant, ja tinc que el 4X més 2, en comptes de la Y, ja sabeu que hi posem això d'aquí. Que ja vaig dir en el seu moment que si algú ja veu directament aquesta equació, 4 pels conills més 2, per si els conills són X, 30 menys X, que són el total d'animals, seran els de gallines, si algú veu directe, així ens ho pot fer-ho directe. Si no, ho fem amb aquestes dues equacions. I ara hi ha el mateix de sempre, eh? El que heu sentit en tots els vídeos, els que els escolteu. Distributiva. Les X en un cantó, el que no porta X a l'altre. Set. Set que són? Mirem-ho aquí. Conills. Resposta. Hi ha 7 conills. I el que falta per arribar a 30, 30 menys 7, 23 gallines. I aquesta seria la resposta. Continuem. Hi ha el comerciant amb dues classes d'oli. Vam fer un semblant a la classe, si no és el mateix, eh? Una, 200, un oli, oli aquí, de 2,6 euros, i un altre oli, oli bo, a 3,9,10 euros. Volem obtenir, en total, 1.000 litres d'oli que valguin 3 euros al litre. Llavors, com ens ho fem? Aquí hi tirem X, i aquí, d'aquí aquesta bota cap aquí dins, i d'aquesta bota cap aquí dins, i tirem Y. Què vol dir? Que la suma de la X i la Y, que això són litres i litres, la suma dona 1.000 litres, perquè és el total que vull ficar-hi. El preu d'aquests és 2,6 pel seu preu, més 3,10 pel seu preu, és igual al preu d'aquest. 3, no. 1.000 litres a 3 euros, 3.000. El mateix de sempre, les X en un cantó, el que no porta X a l'altre. No ho he dit bé, té les X en un cantó que porta X a l'altre, ho he dit de memòria. No, volia dir que la X la passem a l'altra banda. Per tenir aquesta expressió que m'indica que 2,6X més 3,1 i en comptes de la Y hi poso això. Sempre entre parèntesis. I ara 3,1 per 1.000, 3.000, 100, 3,1 per X, menys 3,1X. Recordeu que les X ara sí, van en un cantó, i el que no porta X va a l'altre. Algú em deia, com és que crides tant, no que t'esveres, m'emociono. Els mateixos són emocionants quan tot dona. 100 dividit de 0,5. Això em donarà 200 litres. Què vol dir 200 litres? De quin oli? De l'oli dolent. Dolent. Més barat. Oli barat. 200 litres. L'oli més car.
Doncs el que falti per arribar a 1.000, o sigui, ni tiro 200, que aniré a tirar 800 litres. La resposta. D'acord?